I se l'han fet passar vostès per aquestes decisions de no voler escoltar, de no voler respondre a la corrupció, de no voler que la gent, que ciutadans valencians i valencianes sapigueren el que s'havia fet quan havia indicis evidents de que s'havien comès abusos absolutament inacceptables. Ara després ja veiem que la cosa no para i cada dia es trobem en noves situacions, derivacions per tota la comunitat. Ara pareix també que el 3% no solament era del nord, sinó que estava molt extès també en aquestes terres. I evidentment hi ha que fer aquestes investigacions, aquesta comissió hi ha que fer-la, i segurament d'altres que també vindran després. No tan sols, evidentment, no és la voluntat en absolut d'interferir en l'acció judicial, que respectem absolutament, sinó perquè els valencians i valencianes han de tindre claretat i llum davant de totes les decisions que s'han pres i que han tingut conseqüències negatives per a la nostra ciutat i per a la nostra comunitat. Tenen que saber exactament qui va prendre aquestes decisions, quant dels seus diners que els costa tant guanyar se l'han endut sinvergüences que no es tenien que haver endut. I tot això té dret el poble valencià a saber-ho clarament. I és evident també, com s'ha dit, que és imprescindible, absolutament també, que s'eviten aquestes situacions en el futur. Però per a passar pàgina és absolutament imprescindible que coneguem tots els extrems del que ha passat.